El desmuntatge de la graderia reconstruïda a l'Amfiteatre de Tarragona avança a bon ritme. Els efectes de les obres són plenament visibles. La imatge del monument romà comença ja a ser diferent de la que es podia observar fa tot just 3 setmanes. Tan sols queda aproximadament un terç de la grada per desmuntar. Recordem que es tracta d'una grada reconstruïda als anys 70 i que fa temps que es troba apuntalada per perill d'esfondrament. Els treballs es compaginen amb l'activitat habitual de l'amfiteatre, ja que la part afectada no és visitable des de fa temps.